Des de fa dos anys, els ciutadans poden admirar-lo al pati de l'Ajuntament. Els conductors veterans Ignacio i Agustí tenen cura de la Genoveva, el vehicle d'època patrimoni de la ciutat. Ojo! Després de 106 anys, el motor encara funciona a la perfecció. L'automòbil participa al Rally Internacional de Cotxes d'Època Barcelona-Sitges des de 1978. Abans de la cita, però, convé posar-lo a punt i només trepitjar la plaça de Sant Jaume l'expectació és màxima. Són molts els residents i sobretot turistes els que fotografien aquest Renault 11 HP, fabricat a França el 1908 i matriculat el 1914. Es coneix com la Genoveva pel títol d'un film de 1953 en què el protagonista era un cotxe molt semblant a aquest. Era d'un particular que va passar amb un altre particular i amb un tercer particular. Aquest últim particular va tindre una deuta amb l'Ajuntament i va quedar el cotxe amargat i va ser depositat en uns magatzems de l'Ajuntament. En l'any 66 se'l varen trobar i varen veure que el cotxe tenia unes qualitats històriques, varen veure la valoració que tenia en aquell moment, que podria ser de 150.000 pessetes. Es varen posar en contacte amb Renault França per demanar peces i se va reparar en els tallers de maquinària de l'Ajuntament de Barcelona. L'Ignacio l'ha conduït prop de 20 anys al Rally de Sitges. Tot i que està jubilat, enguany es tornarà a posar davant el volant. De ir con este coche para allí a ir con un coche de la actualidad no tiene color. En una carrera con este coche disfrutas mucho, porque vas al ritmo de los demás, aunque no quiere decir que a veces nos piquemos. Yo prefiero ir en situación así con este antes que con el mío. El cuidado que hay que tener con él. Las reparaciones son muy caras y muchas veces no hay material y las tienen que hacer a mano. Entonces, en todo momento este coche tienes que mimarlo. L'Ajuntament és un dels pocs organismes oficials que disposa d'un vehicle d'aquestes característiques. La Genoveva ha participat també en els darrers anys en la desfilada de pilots del Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1, sense córrer gaire, però, ja que la seva velocitat màxima és de 55 km per hora.